en segon nivell, no? Hi ha jugadores de reto, hi ha jugadores de preferent, de catalana, la primera, o sigui, hi ha jugadores a molt nivell, i encara n'hi ha molt més, eh? Moltes jugadores, cada vegada són més, i bueno, ara s'han cridat a 22, però podem passar de 100 jugadores de nivell per jugar a la selecció catalana, tant de nivell top, com són les Alexies i Aitanes, que són al màxim nivell, com jugadores de reto, de catalana, de preferent. Tenim moltíssimes i ara li s'ha tocat aquestes 22. És la il·lusió de fer un bon futbol, de que les jugadores gaudeixin de jugar al futbol i passar-ho bé. Però dic que ens juguem, pues, la imatge de que estem creixent i que cada vegada hi ha més jugadores que volen jugar a futbol. Bueno, sí, moltes ganes de tornar. Jo ja he estat aquí amb la sub-16 dos cops, sub-18, he quedat campiona d'Espanya i bueno, tornar aquí amb el Xavi, que m'ha tornat a cridar, pues, m'ha fet molta il·lusió, la veritat. Per mi és important tornar a jugar aquí i, com he dit, a mi ja a totes ens farà molta il·lusió, llavors qualsevol partit, tot i que sigui amistós, voldrem jugar totes i per mi és un partit més que m'ho prenc en sèrio i tinc ganes de jugar.